Millors presentadors. Millor decorat. Millor espectacle. Millor oberta de cortines. Millor protocol. I tu vas a ser el jurat. Després de cada presentació, s'obrirà cada categoria amb una puntuació del 5 al 10. Però tranquils. Aquesta votació serà secreta. Ni nosaltres sabrem qui o què ha votat. I com ho farem? Hi haurà un enllaç de Google per a que cada setmana pugues fer la votació. Ah, i una vegada acabades totes les presentacions, es podrà saber els resultats. Recorda que tota pedra fa paret. Per tant, anima a tots els que conegues. Que haig anat a la presentació. A replenar les votacions. Nosaltres no votarem, però tu sí. Nosaltres no anem a votar, però tu sí. Nosaltres no votarem, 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 però tu sí. Nosaltres no anem a votar, però tu sí.